Podem obtenir sabó fàcilment gràcies a una senzilla reacció entre un àcid gras, en el nostre cas un litre d'oli vegetal, i una solució alcalina, en el nostre cas un litre de barreja d'aigua i sosa. D'aquesta reacció obtenim sabó i un subproducte anomenat glicerina. Aquest farà que el sabó obtingut sigui realment suau. Es pot evitar l'oxidació de la poma i d'altres fruites afegint-hi suc de llimona, ja que aquest conté àcid ascòrbic, que és un compost antioxidant. Es pot netejar la capa exterior de les monedes de coure formada per òxids submergint-les en vinagre, ja que aquest conté àcid acètic, que isola aquesta capa fent que la moneda recuperi el brillantor. Quan la llevadura química es posa en contacte amb un líquid o amb l'acció de la calor del forn, desprèn gas, concretament diòxid de carboni, que proporcionarà esponjositat al pastís.